L'activitat d'avui ha consistit en fer una xerrada, taller, visita a les instal·lacions que estan al campus de Gandia de la UPV, les dues càmeres, la càmera reverberant i la càmera anecoica. En el campus de Gandia hi ha una investigació pionera en aquest tipus d'acústica, en acústica arquitectònica. Hem convidat al centre, al campus de Gandia, i hem fet una xerrada amb el títol Saps escoltar música, perquè ells pogueren ser conscients de la importància de l'entorn, d'escoltar música per a tindre una qualitat acústica en condicions. I després tots els alumnes han pogut visitar de forma quasi personalitzada les nostres càmeres. Han dit que de fer un experiment en una càmera, bueno, en aquest cas dos càmeres, en les que una rebota el so i en l'altra fa tot el contrari. Hi ha unes esponjetes que l'absorbeixen i, pues, no deixen passar el teu so. És una experiència, pues, un poquet estranya perquè no estàs acostumat a estar en tot totalment en silenci o cada coseta que digues un ruïdo molt fort. Me gustó la información que dieron al principio porque habían cosas que no conocía, por ejemplo, que el sonido se podía ser diferente en otros tipos de ambientes, y era totalmente cierto porque cuando entramos a la cámara anecoica hicieron sonar un flabiol y era algo diferente. O sea, tenía un sonido distinto al que estoy acostumbrada en la clase de música. Me gustó mucho la experiencia, me agradó. Si en algún momento se da la oportunidad, me gustaría volver, y agradezco mucho la información que me han compartido. Gracias.